Aquest programa ja fa uns anys perquè del tema de la fruita en fresc hi ha molta oferta, però no es pot consumir tota perquè ve tota en uns mesos molt fixos, molt pocs mesos, i no tenim capacitat de consumir-la tota. Aleshores, al banc vam proposar a l'administració si podíem transformar la fruita, sobretot la fruita de pinyol, préssec i nectarines, en suc. El que passa que per fer la transformació aquí ja no hi ha diners i en aquest aspecte vam aconseguir per part del Departament d'Agricultura de la Generalitat durant diverses èpoques, perquè això va començar el 2009, crec, subvencions. I llavors amb aquesta subvenció ens ve la fruita aquesta que ve de retirada, la transformem en suc. Aquesta transformació sempre està dintre de l'àmbit de Catalunya. Aleshores, els productors són sempre cooperatives de Catalunya, generalment tota la fruita és de Lleida, hi ha aquestes grans cooperatives com pot ser Fruits de Ponent, Sant Domènec, Aril Fruit. Amb el Banc dels Aliments Fruits de Ponent té un conveni a través del qual participem amb tot allò que se'ns pugui requerir, des de producte en fresc, però sobretot també sucs i producte transformat, a la qual cosa jo crec que ens omple de satisfacció el fet de poder col·laborar amb una institució que com Banc d'Aliments fa aquest treball tan ingent de cara a famílies que en aquests moments ho estan passant molt malament. Bé, l'aportació des de Fruits de Ponent i des de la seva fundació al Banc dels Aliments nosaltres la valorem d'una manera extraordinària. Primer perquè els nostres agents cooperatius ja ens diuen que s'ha de ser solidari i segon perquè és evident que s'ha de reconèixer aquesta tasca tan important que està fent el Banc dels Aliments de cara als més necessitats de la nostra societat, que per desgràcia en aquests moments n'hi ha molts, i també, en tercer lloc, és una manera de donar, jo crec que un valor social també a un producte com és el nostre, com és la fruita, com és els sucs de la fruita, per tal que també aquestes famílies puguin disposar d'una dieta sana i equilibrada. Nosaltres som una fundació, que en diem Fundació Jericó, que va néixer des de la parròquia del Carme de Lleida. Estem pràcticament ratllant els 150 dinars diaris, pensant sempre amb la gent de carrer, amb la gent que no tenen res, la gent que dorm al carrer. Tenim un hostal que hi posem a dormir també un centenar de persones cada nit. Donem esmorzars, uns 200 esmorzars diaris. Llavors, amb el que referent a menjador, aquí nosaltres treballem amb tot gent del carrer. Llavors ens abastim el menjar, el traiem tot a base de donatius i banc d'aliments. Hi ha donatius d'empreses privades que cada dia o cada mes ens fan alguns lots de menjar. I després la part forta és a través del banc d'aliments. Al banc d'aliments participem de les aportacions de la Comunitat Europea, que fan 2 o 3 envios a l'any importants. La presència del suc suposo que això és donat moltes vegades pel problema que tenen d'excés de fruita. Llavors passa a transformació i passa als sucs, i els sucs és el banc d'aliments el que directament ho reparteix. Ells posen en marxa la transformació de la fruita en suc, i llavors envia els sucs a la gent que normalment els envia altres coses. Llavors hi ha les campanyes de sucs. Cada dia a les taules, quan entra la gent per dinar, se troben el primer plat i tota la taula parada. Una de les coses que es troben són els sucs damunt de la taula que els poden utilitzar per beure. I després també hi ha reparto de sucs a les famílies, allò que dèiem del que estem fent també des de la parròquia. Llavors és el banc d'aliments els que ens proporcionen tots els sucs.